M'obstino a creure que els déus són benèvols, que els meus dies no són presoners dins les cel·les obscures del temps, que en algun lloc, tangible o intangible, hi respiren respostes, que els meus paisatges estimats seran amb mi on s'abulla que vagi. M'obstino a creure que l'amor deixa un rastre benigne, que no és estèril cap dolor, que la vida no es merceix perquè sí. M'obstino a desitjar que els meus poemes m'ultrapassin la mort ni que sigui un instant per no morir d'eixut.